Doncs s'ha arribat el dia de parlar de la crisi dels 40. Fa uns dies em vaig comprar unes ulleres de sol, tranquils que tot va relacionat. Aquestes ulleres de sol concretament. Sí, no és que estigui venguent cupons, simplement intento il·lustrar això, les ulleres de sol. Però l'important no és que em comprés unes ulleres de sol, bé, en realitat sí. L'important va ser que ho vaig publicar en una story d'Instagram. I en el text vaig posar alguna cosa així com: la primera ulleres de sol que em compro a la meva vida. No va passar gaire estona que vaig rebre un privat contestant-me a l'estodi i dient-me: tranquil, és la crisi dels 40. Sí, a aquella persona també li havia passat exactament el mateix. I és que sí, un dia et despertes i resulta que tens 40 anys i tu no ho saps, però el teu cos comença a canviar. Et comencen a sortir pèls a llocs que no toquen, et canvia l'estat d'ànim i pagues factures constantment, però això ja és un altre tema. Avui us vinc a parlar d'això, de la crisi dels 40 i els efectes que té damunt dels homes, que és el que més conec, no és que vulgui ser masclista. Primer de tot, i molt important, és que el teu cos, com he dit, canvia. No només t'apareixen pèls a llocs que ni t'imaginaves, sinó que, a més, perds el cabell o et surten moltes canes. Ara amb això de Turquia la gent es comença a ficar cabell i ja s'ha normalitzat bastant, però fins ara, quan veies algú de partir de 40 que començava a portar gorra, ja començava a ser una mica sospitós. I les canes, què us he de dir? A mi, amb els últims 5 anys, des que vaig tenir la criatura, casualment, he començat a acumular ja bastantes canes. I la veritat és que no m'he plantejat lo de tenyir-me, perquè som molt mandrós i no ho faria. Però on potser es nota més és amb la barba. Ara que portem aquest maquillatge per homes, que és la barba, doncs molts ens comença a notar que tenim la barba bastant blanquinosa. Tranquil, no cal que et tenyeixis. La gent ja ha assumit que els homes a partir de certa edat tenim canes i ens quedem calbs. No passa absolutament res. Però i la panxa què? La panxa és un tema que sí que ens afecta bastant als homes. A partir dels 40 ja costa més rebaixar aquesta panxa. Sí, fins ara podies menjar el que volguessis, portar una vida d'absoluta merda, alimentant-te malament i molt sedentària, però a cop i volta descobreixes que costa més rebaixar aquesta panxa. Aquesta panxolina, com li diuen alguns, ja passa a formar part de tu i no se'n anirà mai més, a part de que et tornis un loco. I ai, amics, realment et tornes un loco. A partir d'aquí, a partir d'aquesta edat, et venen ganes de fer esport, quan en ta puta vida havies fet esport i comences a preocupar pel teu aspecte físic. I és que, amics, si ja et costa sortir a córrer, imagina't apuntar-te, jo què sé, a kitesurf, pàdel, bicicleta, tot, ho vols fer absolutament tot, et venen ganes de convertir-te en un triatleta. I a poder ser que sigui perillós, com més perillós més t'excita. Això que ja és donar la volta al pernil, amic, o sigui, se t'està acabant la vida, has fet la meitat del cicle, o sigui que tampoc te la juguis perquè a la mínima et trencaràs. Cosa que també comença a passar a partir dels 40 anys, tu trenques tot a la mínima, et torces el turmell, et trenques la mà, et fas un cop i et fa mal durant 2 mesos. Però bé, ja que la panxa no la rebaixarem, el que hem de fer és apostar per el cuidado. No, cuidar-te vull dir. Cuidado queda molt lleig perquè és castellanisme. Com que la forma física costa de millorar, el que faràs serà complementar-ho amb altres coses per dissimular-ho una mica. La primera d'elles és començar a preocupar-te per cremes. Tu, que el teu skincare era aigua amb sabó a la cara, i encara gràcies. Ara, a cop i volta, comences a buscar putingues per treure les arrugues, per inflar una mica, per mantenir el to de pell així més estiradet. No, sisplau, no et fiquis botox, val? Ni merdes aquestes, no, perquè quedaràs inflat, una cosa... no. I l'altra cosa que faràs serà començar a comprar-te roba. Tu, que has viscut tota la vida amb 2 tejanos, unes bambes i 3 samarretes, a cop i volta vas a una botiga i dius: ostres, aquest polo, un polo, està xulo, I aquestes bambes que porta la càmera d'aire, que eren una mica lavades i amb colors llampants, m'agrada. No t'agrada? Penses que ets jove i no ho ets. Sí, perquè això també passa molt. Quan descobreixes que t'estàs fent gran, necessites tornar a ser jove, de la manera que sigui. I una d'aquestes coses és comprar-te això, sudaderes en caputxa, comprar-te roba més llampant, fins i tot et passa pel cap, ara, a la teva edat, començar-te a fer tatuatges. Una altra cosa molt interessant és que et fa mandra ja tot. Clar, has viscut 40 anys, 4 dècades, ja ho tens tot una mica vist. Fins i tot sortir a marxa ja és quasi, un cop a l'any anant de boda i encara gràcies. I el problema és que si t'agradava el cine encara t'agradarà, però no t'agradarà res del que s'estreni. Tornaràs a mirar sol a casa
pel·lícules dels anys 80 i 90 com si no hi hagués un demà. I per merdes que siguin, et semblaran millors que les merdes que s'estrenen cada setmana a cartellera. Perquè ets vell, admeteu, assumeixeu. I el pitjor de tot plegat ja és quan et comences a plantejar tenir amant. Escolta, Joan, si ja no t'aguantes els pets, què vols anar amb una nena de 20 anys? Primer, troba una nena de 20 anys que t'aguanti i després intenta mantenir el seu ritme i fer totes les merdes que ella vol fer, perquè voldrà sortir de festa, que si sopar romàntic per aquí, que si viatgem cap allà, i tu estàs cansat. Si és que estàs mort, què vols anar a fer? No en tens prou amb la teva dona, les criatures, la hipoteca, el cotxe, els amics, com per a sobre emmerdar-te amb això, que tot se m'han mal de caps. Per 20 minuts de plaer estaràs menjant merda durant anys. I és que, amics, sí, arribar als 40 siguent un home, no diré que és complicat, molt pitjor ho passen les dones, això sens dubte, però escolta, et venen tantes merdes. És com una adolescència estúpida. Si ja adolescència és una merda, aquesta, quan se suposa que ets una persona amb 2 dits de front, és encara pitjor. I aquesta epidèmia està afectant a tota la gent del meu voltant, totes les meves amistats, estan fent un exemple i és que, però Joan Ramon, què collons estàs fent? O sigui que, amics, que arribeu als 40, proveu coses, no em sembla malament, però tingueu una mica de 2 dits de front. Penseu que encara us queden 40 anys per davant en els quals, tot i que anireu perdent la vergonya a poc, passareu molta vergonya pels disbarats que estareu fent només complir la crisi dels 40. O sigui que pels vostres fills, com a mínim, comporteu-vos, no us deixeu portar, manteniu les hormones controlades, d'acord? No feu disbarats. I no us puc dir gaire més, no he fet un gran estudi, però jo converses que sents als amics, dels companys i tot això, i fins i tot tu mateix que t'adones que et venen uns impulsos que dius d'on te surt això? Doncs d'aquí, d'aquesta crisi. O sigui que be cool, calma, relax i gaudiu dels 40, gaudiu de les criatures, de la parella, del que tingueu al vostre voltant i no cometeu desgraciaments pels puestos, vale? I ajudeu aquest pobre quaranton, sisplau, marcant aquí sota que us ha agradat el vídeo, compartint, comentaris, el que vulgueu, d'acord? Apa, porteu-vos bé, adeu-siau.